Si el teu equipatge se't fa Bon dia, Flora. Avui estàs molt maca. feixuc, carregant-te-la a l'esquena, les mans lliures et quedaran, deixant tot el que portes. Podràs fer costat a algú i així veuràs néixer un nou dia i la vida Kankichi, Kankichi, que vols ballar amb mi? Són els sentiments, són els sentiments, aquests són els teus sentiments. Per mi serà un honor. Perdona, Flora. Kankichi! El diari! Te l'agafo! No, torna, Kankichi! Quan jo vegi el teu somriure, els meus problemes marxaran i sabré que en aquell dia ximpleries semblaran. Sé que passes moments tristos i no pares de plorar, però a mi et mostres molt contenta, molt feliç i molt radiant. Són els sentiments que m'has donat. I quan triga? No ho sé. Mitja hora? Són els sentiments, No, em sembla que una miqueta més. Tsuyoshi! Són els sentiments, Cuida't molt, Tsuyoshi! són els sentiments, I tu també, són els Kankichi! sentiments, i aviat el cor... Sí!